Però, a més de ser un nen bo, me n'he donat durant anys a la teràpia, quan tu atens a moltes persones, que hi ha certs trets en comú que tenen aquelles persones que pateixen perquè no són prou bones. Aleshores, m'he dedicat durant aquests últims anys a anar explorant quins són els matisos, el puzzle, una mica intentar fer els patrons que tenen en comú aquelles persones que acaben patint per coses que tenen més a veure amb la seva imatge, des del punt de vista d'una imatge de ser bona persona. Aleshores, com pots imaginar, des de petitets hem rebut certs guions de vida molt clars. Sigues obedient, porta't bé, aquests dos guions els portem tots mamats des de petitets, i algunes persones això, quan van creixent, resulta que ho continuen practicant d'una forma que acaba sent rígida i els fa patir. Sigueu bones persones. Sigueu bones persones. Exacte. Això sí que els hi traslladem. Però això està molt bé. No estem dient que cal ser una mala persona, sinó cal que el ser bona persona no arribi a un punt que et faci patir. Quin és aquest punt? És el punt en què quan tu estàs amb els altres estàs tota l'estona avaluant-te tu mateix si estàs dient el correcte, si t'estàs portant prou bé, si els altres estan tenint una bona imatge de tu. Això ja és malaltís. Clar, per això he escrit aquest llibre, justament perquè arriba un punt, aquest excés arriba a fer tan patir la persona que acaba sent un problema. El nom per no ser bobos és respectar-te tu mateix. Per tant, el principi de la bondat no és només ser bo. El principi de la bondat és fer el bé. Aleshores, és diferent anar per la vida de bo que fer el bé. Aleshores, el bé primer s'ha de fer amb un mateix. Per tant, un s'ha de respectar a si mateix, un ha de considerar-se, ha de donar valor a les coses que viu i fa, i alhora aquest bé que em faig a mi ja té la traducció de voler el bé de l'altre i el bé del món. Per tant, estem entrant en una línia en la que no només el codi penal, sinó el codi moral, que és el codi del deure, cadascú l'aplica segons les experiències que ha tingut, i hi ha algunes persones que han constituït la seva vida a partir del principi del deure. Aleshores, aquest deure no és un deure que jo l'he escollit, sinó és un deure imposat per la societat, imposat per la família, etc. Aleshores, aquella persona que viu atrapada en els codis morals de fora és una persona que sempre obeeix, que és un xaiet, que és una persona complaent, una persona que vol caure bé a tothom, una persona que intenta que tothom l'estimi. Aleshores, quan una persona té aquest codi, que n'hi ha moltíssimes... Però aquí, vols dir que no entra també una falta de seguretat d'un mateix en aquesta manera de fer que estàs descrivint? Home, perquè s'ha constituït per fora. És a dir, quan la meva existència, la meva personalitat, i sobretot l'apreci, l'estima i el mereixement, no depenen de mi mateix, sinó depenen de l'apreci dels altres, de que els altres me'n valorin, que els altres m'aplaudeixin, que això ja ho he fet des de petitets, aquí ve el problema. Sí, perquè en el fons aquest tema que tractes en el teu llibre, que és un tema tan interessant de ser bones persones, no trobes que també és la clau de la felicitat d'un mateix? Sí. Si un és bona persona, té uns, diguem que guanya uns punts per tenir un benestar amb si mateix, per dormir tranquils... Però jo crec que el que es refereix també, i amb això també m'hi trobo jo com a advocada, el de saber dir no. És que si dic no, tothom està esperant a la família, al teu entorn més pròxim, que tu facis aquesta actuació. I com que ja n'estàs tipa perquè portes molts anys de sotmetiment, no t'atreveixes a dir no per les conseqüències que això tindrà. És així o no? Això ho lligo amb aquell de ser bo però no ser el pringat. Per això. Exacte. No siguem els pringats, sobretot, a veure. Jo això ho havia notat i dic, s'ha de saber dir no, com el Raimon, no? Hem de saber dir no. I algunes persones, crec jo, que tenen una tan baixa autoestima que és impossible que se sentin bé. Efectivament, però jo he anat a furgar aquesta baixa autoestima a la seva arrel. Aleshores, aquesta arrel ja ve de petitet. Tu imagina't un nen que des de petitet, un nen o una nena, des de petitets obeeixen aquelles ordres de seguida. Saps, a casa fa falta allò, ja corren de seguida a portar-ho. I com que sempre són aplaudits, sempre els diuen, oi, que bé que ho fas, que maco que ets, que bé que ho fas, que maco que ets. Però un dia, fent-lo mateix, no l'aplaudeixen. Li diuen, ai, calla, molestes. No, estàs sent un problema, fes el favor de callar. Aquella criatura acostumada a quedar fora, sempre l'estan aplaudint, problema. La criatura se sent absolutament perduda. Perquè diu, i ara com haig de ser? Perquè jo estava acostumada a saber que si faig les coses ràpides, si les faig bé, si complac, m'afalaguen, m'aplaudeixen. Què passa si no ho fan? Aleshores, la persona que pateix això té un principi que és l'angoixa, que més l'assenyalo així, l'angoixa per no ser prou bona. Que jo l'exemple seria, quan
quan tu surts d'una trobada, o per exemple aquí a la tele, imagina que jo ara surto d'aquí i tot el camí de tornada a casa me'l passo pensant, no hauries d'haver dit allò. És que per l'Helena, per què t'ha preguntat allò? Clar, li hauries d'haver dit en aquell moment. Clar, i aquell senyor que m'ha dit allò del... No, li havies d'haver dit... És a dir, m'estic autojutjant, avaluant contínuament si he estat prou bo o no he estat prou bo. Però això és esperit crític. Segur que aniràs a casa dient i volia dir allò i no ho he dit. Sí, però crític és una cosa de dir, fas una avaluació general, que haguessis pogut estar més incisiu. D'acord, deixem, ja està. Però és que causa angoixa. I causar angoixa vol dir estar patint. Estar patint perquè no he sigut prou bo. Aquesta és la idea. La bondat sempre és en l'acció. La idea de la bondat és potencial, però el que importa és l'acte. I l'acte és l'acte bondadós. I l'acte bondadós és fer el bé. Per tant, fes-te el bé, fes el bé, i fes el bé al món i tot anirà millor. Parlem de l'ànima. Saps el que diuen l'espejo de l'alma? Aleshores aquí ja parlem de l'ànima, aquí ja no parlem només de la personalitat, sinó ja parlem d'una ànima que, per la seva trajectòria de vida, veu les coses des del cor, les viu des del cor. I, per tant, li surt de si mateixa aquesta bondat. A la persona que l'ànima li surt aquesta bondat, ho representa en el rostre. I a través de la mirada li pots veure aquesta bondat. Per tant, ens agrada estar al costat de persones que ens transmeten aquesta sensació de tenir bon cor, de ser persones afables, persones que tens la sensació que, malgrat que estiguem en desacord amb coses, no et faran mal. No et faran mal. Tard i malament s'acaba aprenent que ser massa bo no fa que t'estimin, sinó que t'utilitzin. Per tant, és molt important treballar l'estima personal, tenir-se en compte un mateix, no preocupar-se tant per la vida dels altres i ocupar-te més de la teva vida. No vulguis complaure tant, perquè als altres, sincerament, tampoc els importes tant.